Bon dia. Benvolguts veïns i veïnes, amics i amigues dels Pallaresos. En primer lloc, moltes gràcies per la vostra assistència avui en aquest acte, senzill però ple de sentiment i de significat. Moltes gràcies a tots i moltes gràcies a les entitats que any rere any, amb la vostra assistència, feu palès el compromís individual i col·lectiu que teniu amb el nostre país. Regidors, regidores, un any més celebrem la Diada Nacional de Catalunya amb la tradicional ofrena floral al monument de Rafael Casanova. Aquest any no parlaré de referències històriques ni recordaré els fets passats que tenim com a nació. Aquest any considero que el que cal, més que mai, és parlar del present que estem vivint i especialment del futur de Catalunya. Em remuntaré només l'any 1980, quan es redactà i s'aprovà la primera llei del Parlament de Catalunya, de 12 de juny, que declarava institucionalment la Diada de l'11 de setembre com a Festa Nacional de Catalunya. Si llegim amb deteniment el seu preàmbul, entendrem el sentit de tot allò que molts de nosaltres hem reivindicat, reivindiquem diàriament i reivindicarem d'aquí unes hores a Barcelona. Si parem atenció, comprovarem que aquesta llei, en el seu conjunt, va molt més enllà del simple fet d'instaurar l'11 de setembre com una festivitat més de Catalunya. Textualment diu així: el recobrament nacional dels pobles passa, sens dubte, per la recuperació de les seves institucions d'autogovern. Passa també per la valoració i l'exaltació de tots aquells símbols a través dels quals les comunitats s'identifiquen amb si mateixes, ja que sintetitzen tota la complexitat dels factors històrics, socials i culturals que són les arrels de tota realitat nacional. D'entre aquests símbols destaca l'existència d'un dia de festa en el qual la nació exalta els seus valors, recorda la seva història, els homes que en foren protagonistes i fa projectes de futur. El poble català, en els temps de lluita, va anar assenyalant la Diada de l'11 de setembre com a Festa de Catalunya, diada que, si bé significa el dolorós record de la pèrdua de les llibertats l'11 de setembre de 1714 i una actitud de reivindicació i resistència activa enfront de l'opressió, suposa també l'esperança d'un total recobrament nacional. Ara, en reprendre Catalunya el seu camí de llibertat, els representants del poble creuen que la cambra legislativa ha de sancionar allò que la nació unànimament ja ha assumit. Per això el poble de Catalunya estableix, per la potestat del seu Parlament, la següent llei. Es declara Festa Nacional de Catalunya la Diada de l'11 de setembre. Aquesta llei entrarà en vigor el mateix dia de la seva publicació al Diari Oficial de la Generalitat i, per tant, ordeno que tots els ciutadans als quals sigui d'aplicació aquesta llei cooperin en el seu compliment i que els tribunals i autoritats als quals pertoqui la facin complir. Barcelona, 12 de juny de 1980. 35 anys més tard, la fermesa de la nostra voluntat col·lectiva i el nostre anhel per decidir el nostre futur democràticament, pacíficament i en llibertat ens apleguen actes com aquest i com el que protagonitzarem avui a la Meridiana. Aquests actes són la confirmació de la intensitat que ha assolit aquell sentiment per acabar-se transformant en una decisió ferma i irrevocable. La llibertat de Catalunya ja no és cap somni, ja no és cap projecte. És una decisió presa per milions de persones i democràticament la volem assolir. Ovidi Montllor deia: la vostra raó es va desfent, la nostra força és creixent. I ja no ens alimenten les molles, ja volem el pa sencer. No ha estat una decisió espontània, precipitada ni mancada de raons. Al llarg del temps, quan democràticament els catalans hem estat crítics i hem qüestionat el tracte dispensat per l'Estat, el govern s'ha mostrat sempre sord davant de la nostra veu i ha interposat de manera sistemàtica la llei per davant de la voluntat de tot un poble. Legalitat i democràcia són dos principis que han d'estar al mateix nivell i, per tant, quan les lleis no satisfan o vulneren les necessitats i la dignitat de les persones, cal que algú es plantegi la seva vigència. D'altra banda, és legítim que vulguem disposar d'instruments que no tenim,
de les famoses estructures d'estat que necessitem i que ens corresponen com a tot poble sobirà. És legítim també que el poble català vulgui decidir lliurement el seu futur. I seria just que els intents democràtics que estem fent constantment fossin contestats també amb democràcia i amb diàleg, i no pas amb amenaces de violència com ha succeït aquests darrers dies. Treballem per constituir un país nou, on la prosperitat, la justícia social i la qualitat democràtica siguin els pilars fonamentals. Treballem per deixar enrere la recessió, l'atur, la pobresa i per aturar les retallades i per recuperar les finances públiques, per augmentar l'èxit escolar i per poder atendre dignament les persones més vulnerables. Avui, en la nostra Diada Nacional i en clau de futur, reivindiquem això: poder construir un país socialment més just, econòmicament més pròsper i culturalment més avançat, democràticament exemplar. I res més, que passeu una molt bona diada i visca Catalunya lliure. Thank you.
Gràcies.